dos companyes de la facultat. Però vull recordar que el llibre blanc, és que ens l'hem saltat tot. Vull dir, el llibre blanc de la pregunta deia que havia de ser una amb dues respostes i desaconsellava totalment les preguntes a la Puerto Rico. Si ens ho vam saltar. El llibre blanc també deia que no es podia fer una consulta popular com les d'Arenys. Que no es podia fer, que era deslegitimar-ho tot. És que hi ha el paràgraf que ho diu. I és el que hem acabat fent, i des de les institucions. Per tant, posar el llibre blanc com el gran tòtem ara em sembla una mica ridícul. Jo no poso un llibre blanc com cap tòtem, eh? No exagerem el tòtem. A veure, jo poso un llibre blanc com a base. O és que el llibre blanc no és una bona base? Estem d'acord, no? Home, és evident que no, el llibre blanc no s'ha seguit al peu de la lletra. I potser no se seguirà. És evident que no. Però ha d'haver-hi alguna base. Vaja, si menyspreem el treball dels que han fet el llibre blanc, potser que ens ho fem mirar. Per tant, estem convençuts que el llibre blanc és una bona base, no? Justament per això dic que no s'ha seguit, que defensaven una pregunta única. Sisplau, acabem les altres dues persones que ara no han pogut exposar, em sembla molt rellevant, perquè crec que estem a la cadira d'os de la qüestió, però deixem, en tot cas, que les altres dues persones puguin dir el seu parer i, si us sembla,